La parada de la línia verda del Luas a Fittsboro està encaixonada entre parets de pedra, fins al punt que sembla un túnel secret. De fet, la parada ha estat tan amagada que, molt probablement, hi ha veïns del barri que no saben ni que existeix. D'altra banda, als antípodes de Fittsboro hi ha dues parades que fan que sembli que el Luas voli. Una és la de Ranelagh, que es podria definir com a parada pont i que salva Ranelagh Road. El traçat més urbat de la línia verda aprofita l'espai deixat per l'antiga línia de ferrocarril de Harcourt Street, tancada el 1958, que aquí té un pont del qual només en queda un arc. D'altra banda, l'antiga línia ferroviària no tenia estació a Ranelagh, sinó a l'actual parada del Luas a Beechwood, una més al sud de Ranelagh. El pont nou és d'una sola peça d'acer col·locat sobre una estructura de pedra i ofereix una vista d'ocell sobre la via principal de Ranelagh, amb els seus comerços, el trànsit i els vianants caminant per la vorera. D'altra banda, tot i ser la parada d'un barri força elegant, les escales d'accés a les andanes no tenen gens de glamour. I una parada més al nord, a Charlemont, un altre pont, en aquest cas salvant el Gran Canal. Aquí, a fi d'arribar a aquesta parada venint del centre, el tramvia ha de pujar un desnivell molt pronunciat que no té res a envejar als cremalleres de Núria o de Montserrat. L'estructura del pont combina unes bigues de formigó i una estructura d'acer que sembla força lleugera, però que, òbviament, aguanta perfectament el pes de dos tramvies. Hi ha escales d'accés a les dues ribes, però només al sud hi ha ascensor. Per contra, a la riba nord hi ha un embarcador, tot i que no hi ha cap servei de barca, si més no públic, on fer transbordament, i en tant que punt elevat, esperant l'arribada del tramvia, on pot gaudir de la vista panoràmica sobre el Gran Canal, malgrat que aquesta part no destaca gaire per la seva bellesa. D'altra banda, ara és una parada amb un volum força baix de passatgers, però això podria canviar d'aquí a uns anys en cas que es materialitzi el projecte Metrolink, que té previst d'acabar a Charlemont, creant així un node de transport públic entre metro, tramvia i línies d'autobús.